Com serà el món l'any 2030? Serà un món més urbà. Les ciutats concentraran la major part de la població i seran les protagonistes dels grans reptes i oportunitats que es presenten a escala mundial. L'àmbit metropolità de Barcelona serà una de les aglomeracions sobre les quals caldrà arribar a grans acords per fer del territori un espai d'oportunitat per a tothom. I això com es farà? A Barcelona ja en tenim experiència. El Pla Estratègic Metropolità de Barcelona fa 30 anys que treballa per crear una metròpoli millor, teixint les complicitats per aconseguir-ho. Ara obre un nou procés de reflexió compartida per integrar i debatre les propostes que s'estan fent des de les administracions i la societat civil per elaborar el Pla Estratègic de la Barcelona Metropolitana del 2030. Com ha de ser? Ha de ser la metròpoli del progrés social i econòmic, basat en la innovació i la sostenibilitat, per reduir les desigualtats i la segregació en el territori. Des del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona proposem treballar sobre 3 grans pilars. Metròpoli resilient, que satisfaci les necessitats bàsiques per a tothom, a tot arreu i en tot moment. És a dir, que garanteixi aire net, aigua de qualitat, aliments bons, sans i justos, energia sostenible i habitatge assequible. Metròpoli pròspera, que utilitzi la innovació i la creativitat per generar prosperitat i desenvolupar la mobilitat, l'activitat econòmica, la recerca i el coneixement del segle XXI. Metròpoli cohesionada, que estigui connectada i en xarxa i que promogui una economia més plural i diversa on es generin oportunitats per a tothom. Construir la Barcelona metropolitana del 2030 serà possible només amb la implicació de tothom. Identitat local, visió global. Treballem per un compromís metropolità. T'hi afegeixes?